Bona tarda a tothom. Agrair primer que tot al Centre d'Estudis l'oportunitat que ens dona de presentar aquestes dues recerques i que, sens dubte, doncs, bueno, són fruit de treball. Recerca del Departament de Pedagogia i també serveis territorials de territori. Com ja dic abans la senyora Marta Ferrer, presentarem dos estudis, el de justícia juvenil, que es va realitzar a l'any 2014, i el de mesures penals alternatives, que es va realitzar a l'any 2015. Llavors, la manera com ho presentarem serà al començament, com que hi ha aspectes comuns a les dues recerques, sigui objectius, metodologia i els aspectes contextuals, els exposarem en primer lloc, això és doncs, el que exposaria jo. A continuació, doncs, el David Garreta ens exposarà lo específic ja. Lenta pels noms, eh? I l'Aida Gómez ens exposarà lo específic de mesures penals alternatives. I bueno, voldria també mencionar, no estem aquí tot l'equip, però penso que és de justícia mencionar a quin és? Ah, sí. Mencionar a les persones de l'equip doncs, que no s'han pogut desplaçar avui aquí i que són tres persones més del Departament de Pedagogia, la Maria José Domínguez, l'Aitor Gómez i la Carme García. Bé, dit això, doncs, passaríem ja a mencionar quines són aquestes inquietuds que des dels serveis territorials de justícia a Tarragona es van fer públics, no? amb un document intern d'octubre de 2013 titulat El Camp de Tarragona, un territori singular. Allí es manifesten o es fan paleses quines són aquests fets que des dels serveis territorials es consideraven doncs, com a diferencials quan se comparaven amb Girona i amb Lleida, no? Els altres dos territoris homòlegs. Aquí en aquesta recerca no prestem atenció a Barcelona doncs, bueno, perquè doncs, a veure, per les seves dimensions i les seves característiques òbviament doncs, no era possible fer un anàlisi comparatiu fiable. Si en mirem el tema de justícia juvenil, doncs, bueno, veiem doncs, que a Tarragona doncs, en aquest període d'anys aproximadament 2008-2009 fins 2013-14 doncs, és el territori que presenta una taxa de mesures de reparació baixa, és també el lloc on es van veure incrementades les peticions a l'equip de medi obert i d'assessorament tècnic, es van veure incrementades molt més. Concretament, en medi obert a Tarragona també va veure incrementades les seves càrregues de treball i també és el territori on es tarda més temps en resoldre un procediment judicial, com a mitjana, comparat també amb els altres dos. I pel que fa a l'àmbit de mesures penals alternatives, doncs destacaríem com a més important l'alta preocupació per la situació en què es trobava en aquesta franja temporal en què es trobava el servei de mesures penals alternatives a Tarragona. A partir d'aquí iniciem el nostre estudi i ens plantegem identificar tota una sèrie de diferències en un conjunt d'indicadors del sistema penal tant a justícia juvenil com a mesures penals alternatives, però sobretot ens interessava també buscar les diferències, perquè els números diuen moltes coses, se poden interpretar de moltes maneres, però llavors volíem anar a agents concrets del territori que ens diguessin la seva visió del perquè d'aquestes diferències. Tot plegat per acabar doncs, determinant l'eventual singularitat de Tarragona. Concretament doncs, vam descriure i comparar les característiques socioeconòmiques dels tres territoris que ens ocupen en la franja de temps 2010-2013. Vam també descriure i comparar el perfil dels infractors el 2010 i la seva reincidència mesurada a 2013. Vam també descriure i comparar la resposta penal del 2010 i l'evolució de tots els indicadors del sistema d'execució penal en el període 2010-2013. Com està fet l'estudi? Davant de quin tipus d'estudi ens trobem? Doncs bé, ens trobem davant d'un estudi descriptiu. Hem fet una fotografia o una radiografia
el seu enfocament és mixt, en el sentit que hem manejat i analitzat tant dades de tipus quantitatiu com dades de tipus qualitatiu. I sobre quina població s'han extret aquestes dades? Doncs bé, la població objecte d'estudi han estat tots els menors d'edat penal i tots els adults que l'any 2010 havien finalitzat una causa penal, sigui justícia juvenil, evidentment, sigui mesures penals alternatives. D'on procedeixen les dades que s'han manejat i que s'han estudiat? Doncs bé, les dades de tipus quantitatiu i que s'han analitzat estadísticament mitjançant el paquet informàtic SPSS provenen tant del sistema d'informació de justícia, bases de dades que ens va proporcionar tota la informació al Centre d'Estudis Jurídics, i d'uns qüestionaris que l'equip de recerca vam confeccionar expressament per aquesta recerca. Aquests qüestionaris eren tot un conjunt de preguntes amb escales de Likert de 5 punts, on es demanava a les persones a les que van contestar, se'ls demanava que valoressin la seva percepció sobre determinades qüestions relacionades amb l'execució penal. Aquest qüestionari el vam enviar a prop de 85-90 professionals del camp de la justícia, dels quals van contestar 65, concretament 32 juristes, 22 tècnics i 11 professionals de recursos col·laboradors, tots ells repartits més o menys equitativament entre els tres territoris. Això pel que fa a les dades analitzades estadísticament, les dades quantitatives. I pel que fa a les dades qualitatives, d'on provenen? Doncs provenen d'unes entrevistes semiestructurades que també vam fer, tots els membres de l'equip de recerca, vam fer a diferents professionals, bé sigui de justícia juvenil, bé sigui de mesures penals alternatives. La informació d'aquestes entrevistes es va analitzar sense suport informàtic, i aquí es van passar, concretament, si anem ja doncs al detall, les entrevistes semiestructurades de justícia juvenil es van fer, una a cada jutge de menors de cada territori, els tres fiscals de menors, a quatre tècnics d'assessorament i mediació, el número 4 és el de Terres de l'Ebre, i a quatre tècnics de medi obert, el número 4 també és el de Terres de l'Ebre. I les entrevistes que van fer en l'àmbit de mesures penals alternatives es van fer a dos jutges, a un fiscal, a 5 Mossos d'Esquadra i a 3 delegats de MPA, repartits també entre els tres territoris. I finalment, altres dades de tipus quantitatiu, el que en diem les fonts secundàries, que són bàsicament d'on surten totes les dades relatives al context, venen d'IDESCAT, del INE, de Mossos d'Esquadra i de la Generalitat. I aquí crec que m'he oblidat de dir alguna coseta. No. Vale, ja ho direm més endavant. Vale. Molt bé. Passem doncs ara a parlar de les dades socioeconòmiques i sociodemogràfiques, que això doncs serien comuns als dos estudis. Després ja, doncs, ja passaríem a cada estudi específic. Bé, si ens fixem, per exemple, en la situació educativa dels tres territoris, aquí veiem que hem utilitzat quatre indicadors que considerem força representatius per donar-nos una bona fotografia de quina és la situació educativa en aquesta franja temporal en la que ens estem movent. Hem triat la taxa d'idoneïtat a quart d'ESO, la taxa de graduació, el percentatge d'alumnes en PQP. Utilitzem la terminologia PQP perquè és la que s'utilitzava aleshores entre el 2010 i 2013. Ara sabem que no són PQP, no recordo ara quina és la nova terminologia. FP bàsica. Val, abans eren els programes de qualificació professional inicial, d'aquí ve que utilitzem aquesta terminologia. I el quart indicador, analfabetisme i sense estudis. Llavors, bé, hem utilitzat un sistema de semàfors. El coloret vermell doncs se'n va al territori on aquest indicador en concret és molt negatiu o negatiu, i el coloret verd es queda en el territori on els indicadors són més positius. Veiem, per tant, doncs, que és Tarragona qui concentra també més colors vermells en el conjunt d'indicadors de la situació educativa. Tenim aquí les dades, percentatges, per no allargar-me massa,
no les diré ara, però evidentment després, com que segurament tindrem temps per un col·loqui i preguntes, estarem encantats de donar totes les dades. Per tant, veiem que Tarragona és el territori que educativament estaria en una situació de més desavantatge. Aquí sí que volem assenyalar expressament, pel que fa a percentatge d'alumnes que cursen, aleshores que cursaven el PQPI, a Tarragona, sent el lloc on més taxa, o sigui, on més inferior és la taxa d'idoneïtat i la taxa de graduació, o sigui, on més negatives són aquestes taxes, menys alumnes hi ha cursant PQPI. Això fa pensar que és el territori on més alumnes se'ns escapen abans d'hora del sistema educatiu. Vull dir que ja no és que ja no acaben l'ESO ni res, sinó que és que a sobre el sistema educatiu no hi posa aquestes xarxes de reenganxe que passen, per exemple, als altres dos territoris. Llavors, en definitiva, podríem dir que la població juvenil a Tarragona, en aquest aspecte, tindria menys oportunitats d'accés al món del treball, a feines qualificades, que és la conseqüència directa de nivells educatius més baixos. Si ens fixem ara en la situació familiar, hem triat també aquí aquests tres indicadors: infants atesos per l'EAIA, infants tutelats per la DGAIA i famílies amb infants en PIRMI, o sigui, infants que viuen en famílies on almenys un dels progenitors cobra un PIRMI. Llavors, si veiem on se'n van les boletes, aquí sí que diríem que hi ha un empat entre Lleida i Tarragona. No obstant, també les dades ens mostren que Tarragona, sent on hi ha més població infantil i més població atesa en la DGAIA i en l'EAIA, és, en canvi, el lloc on tenim menys menors que viuen en famílies on es rep un PIRMI. Per exemple, el nombre d'infants, un progenitor dels quals cobra PIRMI, és a Girona 6.081, a Lleida 2.303 i a Tarragona 2.173. Vull dir, un terç menys, per exemple, que Girona, havent-hi, en canvi, moltíssima més població infantil que a Girona. Per tant, aquí també ens trobem que potser, d'acord amb aquests indicadors, la infància estaria en una situació potser més desprotegida en aquest territori. Si mirem ara la situació econòmica, aquí també el risc de pobresa, concretament mesurat a l'any 2011, segons dades d'IDESCAT i de l'INE, perquè coincideixen, tenim que aquest risc de pobresa a Lleida és del 18%, a Girona del 33% i a Tarragona del 49%. Per tant, tenim que la meitat de la infància fins a 18 anys a Tarragona, en aquesta franja d'edat aproximadament, es troba en situació de risc. Un trimestre de tota la franja. Hem agafat l'últim trimestre del període temporal estudiat. L'últim trimestre de l'any 2013, Lleida té un 25% d'atur. No, perdó. Lleida té un 16% d'atur, Girona un 24% i Tarragona un 27%. Per tant, passa la quarta part de la població i un risc de pobresa infantil, especialment fins a 18 anys, que abarca la meitat de la població. A banda d'aquesta taxa d'atur més elevada i del major índex de risc de pobresa, que són factors que poden actuar com agents criminògens, Tarragona presenta altres característiques que la situen com a col·lectivitat en una situació desavantatjosa o més feble a l'hora de protegir les persones quan tenen problemes.
Ens referim, per exemple, a que és el territori amb una vertebració social més dèbil, que de totes maneres això no ens estranya perquè també és propi de territoris urbans, amb molta població flotant, degut al turisme, i per exemple doncs, Tarragona, doncs, estrany seria que potser que no fos així. No? Però en canvi sí que ens crida l'atenció que és el territori amb un menor capital social. Pel que fa a capital social, hi ha molts indicadors que mesuren el capital social, no? I bueno, té molts components. Nosaltres hem agafat un dels més representatius, que segons autors, investigadors del tema, mencionem per exemple Putman, ell assenyala que el nombre d'associacions i el nombre de fundacions d'un territori és un indicador clau o molt fiable sobre el capital social d'aquell territori. Llavors, si mirem el nombre d'associacions i de fundacions, ens trobem novament que Tarragona és el territori on menys n'hi ha. Per exemple, si mirem el nombre d'associacions, i per què associacions i fundacions? Bueno, perquè són institucions o organitzacions que treballen pel bé de les persones. Les associacions treballen pel bé de les persones que hi estan associades, però les fundacions treballen pel bé comú. Llavors, és molt significatiu que en un territori aquestes institucions que treballen pel bé comú estiguin molt poc, o sigui, que n'hi hagi poques, per així dir-ho, no? No sé ara de quina altra manera ho podríem expressar, però si li posem números, doncs diríem, fixem-nos en el nombre d'associacions, no? A Lleida són 3 per cada 10 fundacions, perdó, 3 per cada 10.000 habitants, a Girona també 3, i a Tarragona, 2. Si parlem d'associacions, 12 per cada 1.000 habitants a Lleida, 11 a Girona i 8 a Tarragona. Amb la qual cosa veiem doncs, que aquest indicador també doncs, Tarragona sortiria una miqueta desafavorida a la foto. I si a tot això afegim les particularitats de la seva activitat econòmica, port industrial, les dues nuclears, la petroquímica, sent un polígons industrials, el nus viari de la P7, de la P2, etc. Tenim, doncs, ens trobem doncs, davant d'un territori molt complex pel que fa a la seva seguretat i on la col·lectivitat és probable que sigui menys eficaç a l'hora de prevenir el delicte. I bé, ara doncs, ja cediria la paraula el David. Molt bé. El primer gràfic que veieu són les dades que ens facilita Mossos d'Esquadra. Ells estableixen uns rols, uns determinats rols, que són detingut, denunciat i investigat, i els sumen en aquesta primera taula que veieu. Els sumen i ens donen el percentatge de joves que han tingut aquest rol durant l'any 2010 i durant l'any 2013. Veieu que aquesta és la part de dalt i la part de baix és només amb el rol de detingut i investigat, és a dir, ja no es compten els que només han estat denunciats. Agafem una dada o agafem l'altra, veiem que el Camp de Tarragona és qui té el major percentatge i amb diferència, és a dir, el nostre referent per població i per territori principalment seria Girona. Girona, el 2013, té un 4%, nosaltres tenim un 4,67%, és a dir, és més del 10-15% respecte a l'altre territori. Han detingut investigat? Doncs la dada continua sent igual. Girona, un 1%, si el volem tancar l'1%, i nosaltres un 1,23%, és a dir, un 23% més. I no estem comptant Terres de l'Ebre, estem només mirant Camp de Tarragona. Quan, si sumem Terres de l'Ebre el percentatge més o menys és idèntic. I aleshores nosaltres el que hem tret ha sigut una ràtio d'acord amb aquests joves que han finalitzat la causa base l'any 2010, és a dir, quina quantitat de joves en relació a la població han entrat dintre del nostre sistema, se'ls ha obert un expedient i se l'ha tancat en aquest any. I veiem que a Tarragona, si volem tancar els números, el tenim a 5 dígits, però els podem tancar a 4 perquè es vegi més clar, tenim 3 per cada 1.000 nois, a Girona tenim 5 per cada 1.000 nois, 4 si el tronquem bé, i a Lleida en tenim 5 per cada 1.000 nois, és a dir, Lleida 5, Girona 4, Tarragona 3.
Què vol dir? Això, què indica aquesta dada? Aquest és el temps, o sigui, què podem fer nosaltres en un any? I per tant, nosaltres estem treballant a 3/4 parts de velocitat de Girona o de Lleida. Per què estem treballant a 3/4 parts o 2/3? Depèn de qui agafem com a referència. No ho sabem. Aquí participen tots els interlocutors jurídics, des de la Fiscalia, des de que s'obre l'expedient, fins que es resol judicialment. I han dit que un dels indicadors és que les resolucions judicials són de les que més triguen. Per tant, naturalment, la nostra capacitat de tancar expedients i finalitzar les causes serà més lenta només per aquest fet, però és que segurament que n'hi haurà més. I una mica el que veurem amb aquestes dades és quines són les particularitats dels joves i dels expedients. Quin és el perfil del jove que tenim? Us he posat les mitjanes de Catalunya, excepte Barcelona, és un home, 15, gairebé 16 anys, espanyol majoritàriament, que fa majoritàriament delictes contra la propietat, no violents, majoritàriament delictes i no faltes en la nomenclatura antiga, fa delictes simples. Un delicte simple vol dir que només dintre d'aquella causa base només té un fet. Un delicte complet seria que té 2 o 3, que fa diverses coses alhora. I majoritàriament, el gairebé 90%, no té antecedents. Aquest és el perfil general. Ara anem a per territoris, que és el que més interessa. Veieu, en verd tindreu la dada més baixa i en taronja la que té el valor més alt. Però no només això, és a dir, que hem agafat només quan hi ha diferències significatives. Quan no hi ha diferències significatives estadísticament, no està marcat. Què és el que volem dir amb això? Que no és que un estigui més alt per condició de l'atzar, és perquè està passant alguna cosa pel qual les diferències són significatives. Què és el que veiem al territori de Tarragona? Que hi ha més delictes que podríem considerar greus, és a dir, més delictes contra les persones, més delictes de tipus sexual, més delictes vinculats amb les drogues. Què veiem també? Que hi ha més violència, els delictes són més violents, que hi ha més gravetat. Gravetat què vol dir? Que hi ha més delictes en comptes de faltes. Que hi ha delictes més complexos, és a dir, que tenen 3 o més fets al nostre territori. I que hi ha més joves que tenen antecedents en el nostre territori. També veiem que som els que tenim més homes, que som els que tenim els nois amb una edat més gran, per poc, aquestes dades de gènere i edat no són significatives, us informo, i que som els que menys població nativa espanyols tenim. Però per contra no tenim ni més magrebins que els demés ni més llatins que els demés. És a dir, que per lògica el que tenim nosaltres és major diversitat ètnica en la nostra població de joves. Quines dades més hem agafat per descriure com és la nostra població? Doncs els factors de risc del SABRI. Aquesta és una eina d'avaluació del risc que s'utilitza en casos concrets. Per tant, això no descriu la totalitat de la mostra, però sí descriu la totalitat de la mostra més severa. I què és el que veiem? Que quan hi ha diferències territorials, Tarragona sempre és la que surt pitjor, en qualsevol dels factors que s'hagi analitzat i que hi hagi diferències significatives, que són aquests que veieu a la diapositiva. I que surt millor, excepte en un cas, és Girona. En Lleida, el que valora més positivament és la seva intervenció, el que han funcionat les intervencions anteriors. Què és el que nosaltres volem destacar? Que els factors socials són, de 6 que són, 4 són el que a Tarragona surt pitjor. I creiem que és significatiu que a nivell de 4 de 6 són molts. Com s'està fent l'execució penal al nostre territori? En aquesta gràfica podeu veure que tenim un primer bloc, que és assessorament i mediació, els joves que han fet aquest programa i han tancat la seva actuació aquí. Un segon bloc, que són prestacions en benefici de la comunitat, tasques socioeducatives i llibertat vigilada, que són mesures no restrictives de la llibertat i per tant podríem considerar que són menys greus, que són més lleus, vaja. I un tercer bloc, que són permanències de caps de setmana, que és restrictiva de la llibertat, més lleu, evidentment, perquè estan a casa, però també és una mesura restrictiva de la llibertat, i després internament cautelar i un internament de qualsevol tipus, tancat, obert, semiobert, d'acord? Què és el que veiem amb aquestes dades? De nou, indicar-vos, si està marcat és perquè les diferències són significatives. Girona i Lleida, si els mirem com un conjunt, aposten més per mesures no restrictives de la llibertat, és a dir, prestacions en benefici de la comunitat, tasques socioeducatives i llibertat vigilada.
aposta més per aquest tipus de mesura. Tarragona, per contra, aposta més per mesures restrictives de la llibertat i també per la llibertat vigilada, menys per altres tipus de mesures. També la mediació, si la mirem, també la mediació és la que menys mediacions fa. Per què passa això? Pot ser per causes dels propis delictes o dels propis joves, o pot ser per causes internes de l'equip, o pot ser per les peticions de fiscalia, o pot ser per les decisions judicials. És a dir, això no indica que la decisió estigui mal presa, sinó indica cap a on van les decisions. Aleshores, el que vam fer va ser analitzar en funció del tipus de delicte. El tipus de delicte contra la propietat. Què és el que està passant? Tarragona tendeix, amb més diferència que els altres, a posar mesures restrictives de la llibertat, permanències de cap de setmana, internament. Veieu que en gris estan les altres tres mesures de que hem destacat, que són les més rellevants, estan en gris. Per què? Perquè no hi ha diferències significatives. No vol dir que no s'apliquin, sinó que els tres territoris s'apliquen per igual. Però on hi ha diferències és en les mesures restrictives de la llibertat. Per tant, és com si Tarragona estigués sent més punitiva amb aquest tipus de delictes. I insisteixo, no té per què fer-ho gratuïtament. Només passa així i alguna causa deu haver-hi. I després els delictes contra les persones, què succeeix? Doncs succeeix que Terres de Lleida i Girona aposten per mesures, com deien, no restrictives de la llibertat, amb diferència. I Tarragona segueix la mateixa línia de restrictives de la llibertat. Aleshores vam establir uns certs controls, que dèiem, no? Per què està passant això al nostre territori? És perquè nosaltres a Tarragona, quan veiem un delicte violent, som més severs, fem propostes més greus? I aquests són els controls. Els controls era si la diversitat de mesures que s'estava aplicant i resulta que Tarragona és la que aplica més diversitat de mesura. Va mirar si l'edat influïa a les respostes judicials que es donaven i no influeix. Influeix els tres territoris per igual. Nacionalitat igual, influeix els tres territoris per igual. La violència del fet igual, influeix els tres territoris per igual. I si ho lliguem amb el fet de que el territori de Tarragona és qui té més delictes violents, la lògica diu que si un territori té més delictes violents, la mesura serà més gravosa. No gratuïtament, sinó un delicte més violent, una mesura més gravosa, més restrictiva o més intensa, si es vol. Sobre el tema del gènere, les diferències són menors, però sí que es veu que a Girona els nois reben mesures més lleus i a Tarragona les noies, però no cal entrar en detall perquè no és molt rellevant. Sobre faltes i delictes, igual, no cal que entrem en detall perquè no és molt rellevant. I sobre el tema dels tres o més fets, sí que trobem que a Tarragona tenim quan un jove comet tres o més fets, la seva mesura serà molt més gravosa que en un altre territori. O sigui que això sí que seria una cosa més de l'execució penal més pròpia de què està passant, no? Quan ens trobem davant d'un fet més complex. Sobre les ordres judicials, el que nosaltres veiem és que el 2010 hi havia 1.240 expedients a Girona incoats, aquesta quantitat baixa molt el 2013 i a la inversa passa a Tarragona. Tarragona es manté amb un nivell molt alt d'expedients incoats, tot i que els desistiments sempre són altíssims a Tarragona. El 2010 són del 24%, el 2013 del 14%. És a dir, que tot i haver-hi alts desistiments per part de Fiscalia, som els que tenim més expedients, fins i tot si fem una ràtio veiem que el 2013 era pràcticament un 25-26% més de feina que Girona. I el procés judicial, que dèiem dels dies. A Tarragona triguem 529 dies, que són de 4 a 6 mesos més, si ho comparem amb els altres territoris, més que altres territoris, en resoldre. És a dir, que el noi tingui la sentència. La reincidència. Aquí veureu moltes dades i per no allargar-me més, crec que el que és més important que ens quedem amb la idea és que Tarragona i concretament el Camp de Tarragona tenen una reincidència molt alta, reincidència del 33% a Tarragona, 35% al Camp de Tarragona. Aquesta reincidència és independent de variables quines? De variables gènere, que són, és a dir,
els homes i les dones reincideixen per igual al territori de Tarragona, no passa cap altre territori. I a més és que és insòlid que els homes i les dones reincideixin per igual. Lo habitual és que les dones delinqueixin més i reincideixin menys. Perdó, delinqueixin menys i reincideixin menys també. Per tant, és insòlid que homes i dones per igual, són 4 punts de diferència i no tenen diferències, 4 punts de diferència de gènere i no són diferències significatives, i pràcticament del 30% si els fem la mitjana, que és altíssim. Dèiem, no té relació ni amb el gènere, ni amb el tipus de delicte, ni amb la violència del delicte, ni amb la mesura imposada. És a dir, que la reincidència no té res a veure amb l'execució penal. Hi ha alguna cosa que està passant al territori que està al marge de com s'estan executant les mesures. Què és el que veiem també? Que el 48% dels nois que entren al sistema de justícia juvenil el traspassen. És a dir, passaran als companys de MPA o aniran a presó. Aquesta dada és altíssima comparada amb altres territoris. Aquí veureu que, quina és la reincidència en funció dels tres territoris i en funció de la mesura que reben. Veureu que Tarragona és el que té la reincidència més alta, tant assessorament com a mediació com a llibertat vigilada. De nou, quan estan gris és perquè les diferències no són significatives. Què us volem mostrar amb aquesta dada? L'equip d'assessorament i l'equip de mediació. L'equip de llibertat vigilada són tres equips diferents. L'equip d'assessorament i mediació és un de sol, però uns fan unes funcions i altres fan unes altres funcions. I hi ha 9-10 punts de diferència amb els altres territoris. En tres mesures diferents, executats per equips diferents. Per tant, difícilment se sosté que no hi ha una variable comuna que els afecta a tots els interventors del territori. No és una qüestió interna de cada equip, sinó el que sortiria mogut a la foto seria aquell equip. Per exemple, Medi Obert també aplica les prestacions en benefici de la comunitat, tasques socioeducatives, i la seva reincidència és igual que altres territoris. I l'internament, tot i que hem dit que Tarragona és la més punitiva i de més quan hi ha delictes greus o complexos, carai, l'internament és el que millor li funciona. I li funciona tan bé com Lleida, podríem dir. Per tant, li podem donar la volta a la foto. És a dir, aquí pitjor li està funcionant és a Girona. Potser és raonable un 41-46% de reincidència en un internament, però aquí està molt per damunt de reincidència a Girona. Evolució dels indicadors. Què diem? Que a Tarragona hi han hagut més delictes del 2010 al 2013 respecte a persones i respecte a propietats. Que a Tarragona hi ha hagut un increment de delictes violents. Que a Tarragona i Lleida hi ha hagut un risc més alt, d'aquest que dèiem de valorar amb el Sabri. Que a Tarragona i Lleida hi ha hagut un increment de població magribí de 10 i 20 punts en un i altre territori. Com us dèiem al començament de l'exposició, vam fer unes entrevistes als professionals. I els professionals què van detectar? Doncs els professionals van detectar que els pares eren molt importants. La capacitat de contenció dels pares i com ells sobreprotegeixen i actuen amb els seus fills era important tant per la mesura que rep el noi com pel desistiment del delicte. I secundàriament deixaven el que eren les habilitats, les capacitats del propi noi, que evidentment també s'han de treballar. Però principalment és el nucli familiar, la xarxa social, el que era més determinant, tant per iniciar un delicte com per desistir-hi. Sobre les mesures, a Tarragona no hi ha una apreciació de que cap mesura sigui més eficaç que una altra. I és que tenen raó. És a dir, abans hem vist que la reincidència està entre el 30-40% en qualsevol de les intervencions, sigui llibertat vigilada, o sigui una mediació, o sigui un internament. Per tant, hi ha una percepció real de la realitat. No hi ha cap mesura millor que una altra. Això no vol dir que no estiguin funcionant i s'estan aplicant diversament, com hem vist. Aleshores, també els professionals que treballen al territori els hi vam abocar les evidències, no? Aquestes primeres evidències que sabíem de que hi havia menys mediacions, que hi havia més assessoraments, i a veure què pensaven ells. Ells ens determinen que quan hi ha mediacions pot ser una estratègia dels advocats, pot ser una qüestió d'estructura del servei, de que no acaba de confiar en la mediació, però també podia ser per la tipologia dels delictes, cosa que si ens atenem a les dades té sentit. Hi ha delictes més violents, més delictes sexuals i contra les drogues, etc.
Després, també hi havia, sobre els assessoraments, es va abocar a la qüestió dels delictes, sobre les càrregues de treball de medi obert també es va abocar a la qüestió que hi havia més delictes, i finalment, sobre la resolució dels processos, es va indicar que hi havia unes pràctiques processals i tècniques molt de temps que s'intervenia en la fiscalia o a l'equip tècnic, i també les resolucions que dèiem judicials i el fet que tinguem un únic jutjat en el nostre territori, que és un dels més saturats de l'Estat. Com a conclusió, per tant, veiem que Tarragona té un evident desavantatge socioeconòmic, un perfil de jove més conflictiu, pitjors indicadors de risc de SABRI, mesures més punitives, menor efectivitat de les mesures, excepte internament, una diferència de 10 punts en 3 programes diferents, qüestió que s'ha d'esbrinar a causa de què és això, perquè ja han dit que no tenim tots els indicadors dels joves de totes les mesures, només aquells que han fet el SABRI, una major reincidència global, una major reincidència femenina i una desvinculació d'aquesta reincidència a les variables d'execució penal, que creiem que això és el més important. Una major trajectòria penal, és a dir, que traspassen justícia juvenil, i un major volum de delictes en una sola fiscalia jutjat. Per tant, fem unes propostes. Primer, que el servei, que el nostre servei, que la Direcció General insti a les administracions competents a atendre els desavantatges que hem vist a la primera part, educatius, socials i econòmics del territori, que recondueixi el fracàs escolar, que potenciï plans d'acció local per la inserció i que fomenti l'atenció precoç en menors de 14 anys. A Justícia Juvenil, què li demanem? Que orienti la seva intervenció a potenciar els recursos en els joves, aquells que tenen risc més moderat i més alt. Per què diem això? Perquè hem vist que la reincidència en els que tenen un risc més baix és molt baixa i, per tant, per focalitzar millor els recursos. Atendre la raó de gènere, com us dèiem abans, sobre la reincidència igual d'home a dona. Mantenir i potenciar els programes d'execució penal vinculats a les famílies i a les habilitats parentals. I col·laborar amb els serveis socials d'atenció primària per detectar i reconduir situacions criminògenes. I acabo. Sobre recerca, creiem que s'ha de fer recerca sobre la mediació i l'assessorament i sobre la llibertat vigilada, aquests 10 punts de diferència al tot el territori. Creiem que s'ha de fer recerca en relació amb l'efectivitat de les mesures i les característiques dels joves, per conèixer cadascun dels joves les seves peculiaritats en la mesura que rep i si funciona o no funciona per què, i estudiar els efectes de l'avaluació SABRI en relació a l'execució penal i la reincidència. Gràcies.